Educació en el lleure, aquesta és la proposta del PAS. El camí es plantejarà com una eina possible per apropar el territori a l'àmbit educatiu. Esplais, agrupaments escoltes i professorat estan convidats a la presentació d'aquesta proposta. El fet de fer caminades, siguin d'un matí o d'un dia o de més dies, i enfocant-les a treballar un contingut concret. Llavors el que cal és adequar, segons cada interès, l'activitat, no? Però l'eina sempre és la mateixa, a través de conèixer, caminar i entrar en contacte directe des de la vivència. Per dur a la pràctica aquesta proposta hi ha dues vies. O bé, des del mateix esplai, grup escolta o professorat, es fa lliurement un tram del camí, o comptant amb l'organització directa del PAS. Des de l'entitat, la voluntat és que el mètode de treball sigui més autònom per part dels actors educatius.